Soc el Marc Forte, soc el responsable de projectes aquí al Col·legi Oficial d'Infermeres i Infermers de Barcelona i des de fa 10 anys col·laboro amb la Fundació TIC Salut Social amb el marc de la certificació d'aplicacions de salut. Les aplicacions de salut actualment s'ha qüestionat la seva rellevància, la seva importància dintre del sector perquè bé, tenen detractors i tenen persones que hi estan a favor. En aquest cas nosaltres ens hem de considerar, els professionals de la salut, ens hem de considerar una mica neutrals en aquest camp i el que hem d'intentar és vetllar perquè aquestes eines que existeixen i que estan a disposició de la societat doncs que estiguin regulades, que siguin adients i sobretot que les persones que les utilitzen ho puguin fer amb les millors condicions. En aquest sentit, sí que nosaltres ens plantegem que les aplicacions de salut requereixen d'una regulació, no diria d'un control, perquè la innovació ha de ser sempre no, però ha de ser espontània, no? I ha de venir des de la creativitat, des de la imaginació, des de la detecció de necessitats, però sí que necessitem un marc on les persones que estiguin prescrivint aquestes aplicacions doncs estiguin còmodes i tinguin un control sobre això. I poso un exemple que no va de digital ni d'aplicacions, que és la prescripció de fàrmacs. Nosaltres, els facultatius que tenim la possibilitat de prescriure fàrmacs, ho fem des de la més profunda tranquil·litat perquè hi ha tots uns elements reguladors sobre aquests fàrmacs que ens permeten fer-ho des del nostre coneixement, sabent que aquests fàrmacs compleixen tota una sèrie de requisits. Doncs amb les aplicacions jo crec que hem d'arribar a aconseguir alguna cosa semblant. I l'altra part d'això, que aquesta és la part com més estricta, l'altra part és tot el tema de les ISOs, que aquí sí que trobo que és un encert que s'hagi promulgat una ISO a nivell europeu d'aquest estil i que evolucioni tot el que evolucionen les ISOs habitualment i que això permeti que tinguem coses de més qualitat amb un ADN europeu, que és una mica una de les coses que jo estic trobant a faltar i que veig molt clarament quan fem una certificació d'una aplicació. Quan certifiquem una aplicació que és d'Estats Units, veig clarament l'ADN d'Estats Units, no? Com se centren en que no hi hagi problemes legals, de treure's de sobre totes les puces possibles. Quan certifiquem una aplicació europea, veig clarament que tota aquesta part la deixen de banda i se centren més en la persona, no sé, aleshores aquests valors jo crec que els hem d'incorporar també en la regulació i la ISO crec que ens ajudarà. El Col·legi Oficial d'Infermers de Barcelona està col·laborant amb tot el tema de la certificació per aportar una visió holística, sobretot, en les aplicacions que arriben a la Fundació. Aquesta visió holística és molt important perquè intenta integrar tots els aspects de la persona que rebrà els serveis d'aquesta aplicació. I com a exemple així molt ràpid i molt senzill, nosaltres sobretot ens hi fixarem que l'aplicació estigui basada en l'evidència científica, que sigui una aplicació correcta, que no malmeti la persona. Això és una cosa que ja se'ns suposa, diguéssim, però la nostra visió com a infermeres va una mica més enllà i intenta que aquesta aplicació, a banda de no fer-nos mal, diguéssim, que ens ajudi en tots els aspectes de la nostra vida. I així com a exemple senzill, si tu tens una aplicació que el que vol és, no sé, mirar la teva visió o avaluar-la, que això ens ha arribat alguna cosa d'aquestes, doncs a banda de que la puguis veure bé aquesta aplicació, que això és com l'evident, doncs també no t'ha de treure temps, t'ha de permetre fer-ho en unes hores adients, no? Vull dir, mirem aquestes coses més de context i jo crec que això a les infermeres és la nostra base del nostre coneixement professional.